la Diputació de Barcelona, davant els terribles efectes de la dana de les darreres hores, expressa als familiars de les víctimes, als ajuntaments i a les institucions dels territoris afectats el seu condol i la seva estima. Així mateix, vol traslladar la seva solidaritat amb les víctimes, les persones desaparegudes, afectades i damnificades per aquests gravíssims episodis climatològics. Agrair el treball i l'esforç de tots els cossos de seguretat, bombers, sanitaris, policies, brigades, protecció civil i voluntaris actuant amb celeritat i dedicació en aquests moments crítics salvaguardant vides. Finalment, la Diputació de Barcelona manifesta el seu compromís amb la recuperació de pobles, viles i ciutats i amb la necessitat d'emprendre les accions necessàries per a mitigar els efectes immediats d'aquests aiguats sobre la vida de les persones, l'espai natural i el teixit productiu, i ens posem a disposició de totes les institucions. I si us sembla, ara faríem un minut de silenci.